sexe o simplement us puguin agradar. En el primer, de tot, és la funda de la pròpia càmera que estic utilitzant ara mateix. Sé que vaig dir, com en el primer vídeo que vaig fer del canal, que utilitzaria el mòbil, però és que tenia aquesta càmera al davant o dins la família i vaig dir, que són com una Hasselblad. No us ho he dit, però des que he començat aquest canal ja farà una setmana que he anat penjant un vídeo com cada dia, doncs m'he anat deixant les ungles llargues. Aquí no es veurà gaire i ara no sé si les porto massa bé perquè jo mai me les pinto, però potser pel canal me les acabaré pintant perquè me les pugueu veure també bé. Ara no es veu bé, però us podeu fer una idea. Les he deixat bastant llargues per poder fer una mica de tapeig com aquest i ara no paro de mirar objectes, de dir això servirà o això quin so té o això m'agrada o això com deu sonar, com es deu escoltar o si a la gent li deu agradar. I
saber que era tan mortal com una arma de foc carregada. Només sabia que la desitjava. Més endavant va haver d'afegir el preu que sigui, però en aquell moment ja se li havia escapat de les mans. Si és que mai l'havia tinguda. Llegint-lo amb vosaltres m'ha interessat molt més i crec que li donaré una oportunitat. A més que és bastant petitó i s'acabarà molt ràpid la història. I ara mateix el que necessito són llibres o novel·les curtes que em vull endur on, al tren, al metro per llegir o en algun viatge. O per exemple si vas en un viatge amb avió que és de mitja horeta, trajectes varis, doncs va molt bé anar acompanyat sempre d'un llibre de butxaca com aquest. Seu, els ulls fits en una nuca avorrissolada sota els
has sortit sense dany, perquè la veritat és que no sabia com adreçar-li la paraula. M'impressionava. El cos s'aplana contra el meu pit i, mig girant-se, digué: "Perdoni." Estava fet a encarar-me amb la gent, la meva darrera col·locació a l'agència d'orientació publicitària. L'havia aconseguida precisament perquè en Sorribas, l'amo, opinava que sabia manifestar-me amb desinvoltura, que inspirava confiança, però ara tot això semblava no servir de res. Vaig balbucejar: "No, no té importància." Sortosament, el conductor devia estar a favor meu, perquè un parell de travessies més amunt gairebé va haver de pujar a la vorera per evitar una camioneta, les maniobres de la qual no havia sabut preveure temps. Aleshores, jo ja m'havia refet una mica, però així i tot, les paraules que se